Nosaltres, Sant Culer Cor Català, creiem en vosaltres perquè... Vau ser atents i vau arribar fins a l'excel·lència del futbol. Perquè amb el 2-6 al Bernabéu, amb Pulli besant la senyera i amb Piqué mostrant la blaugrana a 80.000 merengues, ens vau fer veure i creure que la història del futbol estava canviant. Perquè us he seguit per terra, mar i aire i junts hem aixecat un munt de títols. Perquè hem demostrat a la resta del món tots junts que els veritables somnis es poden fer possibles. Perquè ens veu fer posar la pell de gallina en moments com l'Iniestazo a Stamford Bridge o la moneta contra el Madrid. Perquè junts mai ningú no ens podrà tòrcer. Nosaltres amb la veu, vosaltres amb el cor. Perquè ens veu meravellar amb la remuntada contra el Milà. Perquè ens veu fer somiar en coses impossibles, que només vosaltres vau aconseguir. Perquè jo mai he deixat de creure en vosaltres. Dissabte, a l'estadi, guanyarem la Lliga. Vosaltres sé que no ens fallareu. Nosaltres, l'afició, tampoc ho farem. Perquè dissabte tornarem a lluitar amb seny, pit i collons.